Soc Júlia, visc a Ontinyent i estic jugant a vòlei des de fa 3 anys. Triar aquest esport va ser perquè jo antes feia música i volia fer algun esport perquè no estava fent cap activitat física i em vaig decidir per el vòlei. El veia, no sé, divertit i em vaig apuntar. El vòlei m'ha ajudat sobretot a juntar-me en el que és ser un equip i pensar com un poc més en els demés. També valdria per a la vida, per exemple, per a un examen, que tens que pensar la manera més intel·ligent de fer alguna cosa. Sempre he estat en este club i quan vaig començar en l'escola i després em vaig federar fa 2 anys i ara estic jugant en l'equip cadet. Jo vaig tindre fa un mes i mig una lesió, estava entrenant i quan vaig donar un pas per carrera em vaig doblar el peu i em vaig fer un esguince de segon, quasi tercer grau. I vaig estar quasi 2 mesos sense entrenar, sense jugar i simplement fent repòs. Ara he començat altra volta a jugar i sí que m'està costant un poc més com enganxar-me a l'equip i tornar a fer com estava fent-ho antes, però a poc estic rehabilitant-me. Estic en el centre de tecnificació de Xeste, vindre el divendres i estar amb amics i compartir un mateix esport, que és el vòlei, també reconforta. Caixa Ontinyent mos ha ajudat econòmicament per a comprar material i també portar l'esport a tot el món, que tot el món puga accedir. Jo ara mateixa estic estudiant tercer d'ESO, els fins de setmana entreno ací i jugo. I d'ací uns anys jo m'agradaria estudiar una carrera que implique l'esport, ja sigui fisio o entrenadora o alguna cosa així. L'esforç que estic fent ara jo crec que me va ajudar a aconseguir la meva meta, que a lo millor un ideal seria arribar a ser jugadora professional. Jo antes no era una persona que m'agradava molt l'esport i quan vaig començar en el vòlei m'ha agradat moltíssim i ara m'agrada vindre a entrenar, a jugar i estic molt contenta ara mateixa, com estic físicament i mentalment sobretot. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.